Regala paraules. Dia Europeu de les Llengües 2015. El dia 26 de setembre és el Dia Europeu de les Llengües. S'hi celebra la riquesa de la diversitat lingüística i la importància de l'aprenentatge d'idiomes. Vale, doncs, què creus que vol dir bufar i fer ampolles? Bufar y hacer ampollas. Creo que, no sé, despreocuparse, o sea, no tener No, cuidado. s'utilitzaria, per exemple, no sé, aquest treball l'he fet en un 3 i no res, és com bufar i fer ampolles, o sigui, és molt fàcil. Ha begut oli. Ha begut oli, tu dius, no sé. I això? Ha begut oli. Com que s'ha enfadat, o s'ha decepcionat, no, algo així. No sé. Que tot A veure va si ens bé, diuen que tot aquí. va bé. No sé. Jo Doncs tampoc, mira, no tenim ni necessitem idea. ajuda. Ha fallat. Ostres, ja. Així Doncs sí, no, és una cagada important, eh? Què creus que vol dir posar pals a les rodes? Posar... Pals a les rodes. Qué difícil. No sé. Seria com posar traves, Ah, dificultats. como en que dificultades facis una al cosa. trabajo. En un 3 i no res. Ràpidament? Clar. Que es fa ràpidament, no? No si no res. Y quiere decir va a haber galletas. Com? Va a haber galletas. Va a haver galletes. No sé, que hi haurà una discussió. Sí, que va a haber una discusión, que va a haber como una pelea. L'encerto de fotre. Sí. Per-la petar. Fer-la petar? Ah, Sí. fer-la petar. No saps? Fer-la petar, que la petes, no? No és això. Per petar la xerrada. Ah, Per parlar molt. parlar molt. Anem a... Per-la petar és anem a parlar molt. Ah, A golpe de calcetín. A golpe de calcetín. No ho sé, molt fàcil, no sé. Sí, yo pienso también que es algo como muy fácil, como... Bueno, pues el calcetín que te va golpeando mucho, entonces va a ser algo muy fácil. Una de las palabras que me hizo gracia escuchar fue, cuando ella se expresaba de algo que decía que fuerte, porque en México o así, el que fuerte es cuando algo pasa como muy grave, y aquí por cualquier cosa es que fuerte. Dices algo y todo el mundo, qué fuerte. així, la cosa que et vaig dir abans, de nabuf, com No. paraula, perquè no ets, però com paraula m'encanta. No sé si és una onomatopeia, pot ser? Nabuf, no sé. Però què significa això? De baixet i, no? I, Ah, sí. No? Hola, Una buf. una buf. M'agrada com sona. No sé. O cuando Laura decía que flipaba. Flipo, estoy flipando. No sé. No se utiliza en México. A mi una paraula que m'ha sorprès d'ella és quan diu mande. O sigui, jo li pregunto una cosa i per respondre, en lloc de dir què vols o el que sigui, diu mande. I això m'ha semblat curiós. No, cama llarga. Ah, llarga. sí, cama llarga és bonic. Ostres, sí. boníssim. Curiós. I també m'ha semblat curiós el verb practicar, que vol dir parlar. O sigui, em sembla molt estrany que diguin practicar per parlar. Una cosa que no vaig entendre mai és d'un-i-do, de què surt. D'un-i-do, ho dic? Ja, sí, d'un-i-do, no sé. d'un-i-do. Perquè a No sé vegades què no ho dic. fan servir com el castellà de Dios mío. No ho fan servir, és d'una altra manera, també. No sé, Déu-n'hi-do. No, com va. En totes les llengües trobem paraules i expressions que ens semblen especials, perquè les trobem curioses, sorprenents, ens agrada com sonen o il·lustren amb precisió una determinada situació. I necessitem compartir-les. El Servei de Llengües de la UAB et proposa que celebrem el Dia Europeu de les Llengües junts, compartint alguna paraula, expressió, frase feta que vulguis regalar a algú a través del Facebook o del Twitter del servei,
amb l'etiqueta Regala Paraules UAB. A mi m'agrada, per exemple, com sona perejil. És tan Perejil. Sí, Suena un perejil. és perejil. Sencillo. Sensible. Azafrán, en castellà. Azafrán. Sí, paraules de l'àrab sonen molt bé. Al·lergia, per exemple, és al·lèrgia. Sí. Al·lèrgia. Hi ha moltes paraules així que es canvia l'accent i és tal qual grec. I em fa molta gràcia, perquè, mira, molt bé. A mi m'agrada la paraula que vol dir perfecte, estupendo, que és cataplíctica. Com? Tot és cataplíctica. Cataplíctica. Que no sona tan bonic, però és com... No, dius, però és com sona cataplíctica. divertit, és cataplíctica. I és per posar fi, també, com cataplíctica. No. S'acaba. Perfecte, cataplíctica, ja està. El Dia Europeu de les Llengües regala paraules pel Facebook o pel Twitter del Servei de Llengües, amb l'etiqueta Regala Paraules UAB. És cataplíctica. Com? Tot és cataplíctica. Cataplíctica. El Dia Europeu de les Llengües regala paraules.